Albert Bosch, com a orquestra, aventurer, emprenedor i escriptor, diu que li agrada viure experiències intenses per aprendre cada dia, i tan intenses que les ha aconseguit. Ha creuat l'Antàrtida sense assistència, des de la costa fins al Pol Sud en 66 dies. Ha completat el projecte 7 cims, escalar les muntanyes més altes de cada continent, amb l'Everest com a punt final. Ha participat en 9 Dakars, 2 en moto i 7 en cotxe, convertint-se en el primer pilot de la història en participar en un cotxe 100% elèctric. És emprenedor al mateix temps. Afirma que acumula molts èxits, però també molts fracassos. Amb ell parlarem de la seva conferència Esperit Aventura, els 7 reptes de l'emprenedor. Tota experiència a la vida t'ensenya, però si és extrema, t'ensenya molt més. Aprens a conèixer-te molt bé i això és important quan hi ha problemes. Bona nit, Albert Bosch. Bona nit. Aquesta és una de les frases que més t'agrada recordar a les teves conferències. Ens fa més forts viure situacions extremes? Home, tots les vivim i tothom n'és conscient, perquè quan ha passat per moments difícils on ha sortit molt reforçat, on ha sortit molt derrotat. I l'experiència extrema al final és la que et va curtint. Ser fort i ser feliç quan tot va bé i quan tot és fàcil, això ho sap fer tothom. I sí que m'agrada, perquè al final crec que és el valor que té quan compartim actituds i reflexions amb audiències, no? Haver viscut experiències de veritat, en primera persona, no agafades del Google i no inventades o no estudiades, sinó viscudes, i això suposo que es nota. Parlem de seguida d'un dels teus grans reptes, és creuar l'Antàrtida gairebé sol en 48 dies. D'on ve aquest esperit aventurer de l'Albert? Comences, em diuen, als 16 anys, Albert? Bueno, jo de fet vaig començar fent esport, que és molt diferent a fer aventura, és molt diferent. Jo volia ser un campió del món o campió del Dakar de motociclisme, no? Jo combinava la meva afició a la moto de camp i a la muntanya, amb dues, però em pensava que tenia més recorregut la moto. Volia ser un campió d'algú, els meus pares em deien estudia, per si de casa estudia, i vaig arribar al final, bueno, vaig moltes carreres, al final vaig arribar al Dakar, tard, als 28 anys, i vaig descobrir que no tenia el talent per ser campió, per viure dels meus somnis, per viure el que m'agradava. Sort que havia estudiat, pensava, sort que m'ho havien dit els meus pares. Però després vaig veure que més enllà del cronòmetre hi ha una cosa que es diu brújula, que pots liderar els teus projectes, pots ser l'amo al final de les teves aventures, més que competir. Hi ha una cosa que es diu competir, has de ser el millor, hi ha una cosa que es diu gestionar projectes, que has de ser el més eficient, que és molt diferent. I a partir d'allà vaig començar a pensar projectes grans, molt més grans, fins i tot que el Dakar, no? I intentar liderar-los on la part esportiva era un mitjà per assolir l'aventura, que era la meva finalitat. Gestionar projectes, en parlarem, conferenciant, també t'escoltarem. El projecte, de moment, que has fet fins ara més gran, com dèiem, és anar a l'Antàrtida sense assistència a subministres, sense cap tipus d'energia externa. Vas estar acompanyant només 19 dies, després ho vas fer sol. Per què l'Antàrtida, ens preguntem? Per què vas escollir? Bé, sempre busquem nous projectes, noves aventures i noves maneres també de vendre aquests projectes, perquè si no vens no ets ni aventurer, ni escriptor, ni res. La clau a la vida per tothom, fins i tot encara que treballis en una empresa, és vendre't, no vendre sempre. I dintre del projecte dels 7 cims, vaig tenir la sort d'anar a l'Antàrtida per primera vegada, a escalar el Mont Vinson, la muntanya més alta d'allà. I vaig descobrir una cosa que no m'imaginava, que aquest planeta existís, un lloc pur, un lloc on, dit des d'aquí sembla ridícul, un lloc on només està permès la pau i la ciència. Un lloc on els països no s'han barallat per aconseguir-ho, i ho reclamen molts, sinó que han fet un tractat antàrtic. És un lloc pur, és un lloc màgic, és un lloc que em dona moltes esperances. I a part, és un lloc on hi ha una aventura de veritat, que és creuar-la sencera. No fer l'últim grau, no anar-hi amb avioneta a tocar el Pol Sud, això és relativament fàcil. Creuar-la sencera. Era un gran repte i estava allà que m'estava esperant. Veiem imatges aquí de tota aquesta aventura. Què descobreix de si mateix? Després en els teus llibres ho repassarem. Què descobreixes sobretot a l'Antàrtida, Albert, que desconeixies? Aquests dies sol
amb situacions extremes, què descobreixes de tu? Home, en tant descobreixo que la vida et fa regals a vegades, no? Però et fa regals si els busques, no? Si els busques. I el regal més important que m'ha fet, en el sentit aventurer, és poder estar 48 dies absolutament aïllat de qualsevol ésser humà. Bueno, i també qualsevol altre ésser, no hi viu res a l'Antàrtida. Després, tenir l'oportunitat a la vida... Segur que normalment coneixeu poca gent que hagi estat tants dies sol. De fet, molt pocs dies sols. De fet, sol. Hi ha molta gent, molt poca gent que hagi estat sol, de veritat, perquè ho refusem de totes maneres, no? Després, descobrir que necessites ser un bon amic teu, que necessites conversar bé amb tu, que si no estàs bé, petes, en qualsevol situació, no? I al final descobreixes que la base de tot sempre és una bona convivència amb tu mateix, perquè si no, ni et motivaràs per fer un projecte, ni et comprometràs amb un equip, ni t'il·lusionaràs per un projecte, tot neix amb tu. No és individualisme, és autoconeixement, autoconfiança, i al final saber que estàs fent el que vols fer. Quan no estàs fent el que vols fer, sempre ets feble a la vida, sempre ets un perdedor, perquè encara que et surti bé, hauràs triomfat amb una cosa que no vols fer. I això a l'Antàrtida per mi va ser un concepte que ho vaig aprendre en base de molt suor. Recordem què va passar. Vas començar amb el teu company Carles Gel, però ell va decidir abandonar després de 15 dies tancats a la tenda de campanya. Què va passar, Albert? No, senzillament que ens va agafar una tormenta molt inesperada. En aquella època, de fet, estava anunciada una possible tormenta d'1 o 2 dies, que haurien d'estar bloquejats a la tenda. Vam estar-hi 15 dies. I després només havíem fet 31 quilòmetres dels 1.200 que havíem de completar, però estàvem molt a prop de la base que ens havia acompanyat a la costa, que ens donava suport logístic. I el Carles no es va trobar amb confiança o capacitat, suposo per tota la seva inactivitat a la tenda, i va decidir fer-se evacuar. Estava molt a prop de la base, era possible, sense que sigués una situació extrema, i després em vaig trobar sol, havent fet 31 quilòmetres en 19 dies. Per tant, em quedaven 1.170 quilòmetres, pràcticament, 169. I em van canviar les circumstàncies i, com a la vida, moltes vegades et canvien, no? I t'has d'adaptar i has de fer que sigui una oportunitat per tu. Hem d'explicar que fins i tot per fer aquesta aventura, Albert Bosch supera d'apendicitis per anar-hi. Sí. Sí, perquè, de fet, quan vas a l'Antàrtida necessites que et doni cobertura, he dit abans, una base. I et fan firmar molts disclaimers i t'avisen, un rescat de mitjana tarda entre 3 i 5 dies. De mitjana. Si no, no et vindran a buscar i t'ho fan firmar i tot. Pot ser que tardi més, pot ser que puguem venir abans, però abans de 2 dies és molt difícil. Jo he perdut 2 companys, amb els quals havia escalat a la muntanya per culpa d'un atac d'apèndix. A 7.300 metres o 7.500, 7.800, no volen els helicòpters, si et ve un atac d'apèndix has mort. Després, sé que hi ha aquestes premisses, sé que jo porto l'apèndix i al final decideixo treure-me-la. És un tema que amb l'aventura penso que com a la vida hauria de ser, no? Tot el que depengui de tu ho has de fer. Ho has de fer perquè depèn de tu. Després, a partir d'allà, t'has d'adaptar a les circumstàncies. I després me'n vaig anar a un dels llocs més incerts del món, l'Antàrtida, però tenia una certesa. D'apèndix no palmava. Això és molt important. Has fet els deures. Déu-n'hi-do, 45 graus sota zero, 66 dies, vas perdre 20 quilos, arrossegaves, com veiem, aquest trineu de 130 quilos de pes. Després em preguntava, què portava aquest trineu que hi havia? Molt menjar, recanvis, tenda, abric, etc. Qui és el pitjor, mentalment i físicament, que vas viure allà? Què em diries? Físicament i mentalment, què va ser el pitjor de suportar? Mira, i acabada la conferència et posaré una cosa que us ho acostumo a dir a les conferències. Quan vaig estar 48 dies sol, tirant d'aquest trineu, com dius tu, que pesava més de 130 quilos. Anava perdent pes, el trineu, perquè jo em menjava coses, però jo també anava perdent pes, a mi em passava sempre igual. 10 hores al dia de mitjana, 10 hores al dia estirant-lo. És molt dur, Chantal, és molt dur. Saps què pensava durant aquestes 10 hores? Què pensaves? Això està xupat. Ho pensaves per donar-te força, no? No, és la realitat. Ah, sí, és la era fàcil realitat. per tu, La gent li dona molt mèrit a la part esportiva, No ho però és la més sabríem fer. fàcil, és la més fàcil d'un projecte. Per què? Si fas el que t'agrada, a mi m'agrada fer esforços, m'agrada entrenar-me, m'agrada preparar-me, és el que m'agrada, el que estic preparat, i a més estic avançant cap al meu objectiu. Això és fàcil a la vida. Fer un esforç amb el que t'agrada. Lo difícil era estar en aquella tenda. Els 15 dies. 15 dies bloquejats. I tots estem en tendes d'aquestes a vegades, bloquejats, que no sabem què fer, no sabem cap on tirar, no sabem si té sentit, no sabem si ens l'hem de jugar, no sabem si hem d'abandonar, no sabem què fer. Això és lo difícil, gestionar les situacions de bloqueig. Quan estàs treballant, avançant cap al teu objectiu, és fantàstic. A mi m'agradava, clar, dius, és una mica massoca, bueno, a un altre li agradarà una altra cosa, no? A mi m'agrada això. Per tant, donem massa valor a la part de l'esforç. La part difícil a gestionar no és aquesta. La part difícil són aquests bloquejos, el liderar els teus projectes i l'intentar
malgrat tinguis oportunitats de fracassar, perseguir els teus somnis, al final. Per tant, la paciència suposo que és la recomanació que fas als emprenedors quan estan aquests 15 dies a la tenda de campanya. Quines són els valors i les recomanacions que fas quan estem bloquejats o podem estar bloquejats? Home, primer hem de saber que les situacions de bloqueig crítiques, complexes, incertes, formaran part del nostre camí, sempre. Si algú es pensa que això és un camí fàcil, dirigit, sense obstacles, està totalment equivocat, o és un il·lús, o alguna cosa li ha passat. Per tant, fent aquesta premissa, que és una evidència, sobretot si fas projectes de valor, clar, si fas el que toca, si la meva màxima ambició és anar en bici al costat de casa dissabte que ve, ho aconseguiré segur, si no plou, i si plou puc mullar-me. M'entens? Si tens ambicions de projectes una mica de valor, sempre hi ha obstacles. Per tant, els deures els has de fer abans. Allò depèn de tu. Has de tenir clar quin compromís tens, tenir clar per què ho vols fer, tenir clar quin sentit té la teva vida. Si no fas els deures abans, quan arribi l'obstacle, el moment crític, la dificultat, el risc, saps a què dedicaràs les teves energies? A escapar-te, a buscar excuses, a justificar el per què no ha anat bé. En canvi, si allò t'apassiona, forma part de tu, dedicaràs les teves energies a superar-ho, a viure-ho, a aprendre'n. Inclús fins i tot si va malament, et recuperaràs més fàcil, no? Per tant, jo els dono al final un consell molt senzill. Fes coses que realment t'importin, fes coses que realment et diverteixin, fes coses que siguin per tu realment el que vols fer. És així de senzill, perquè si no arribarà un moment que arriba sempre i seràs un dèbil. Després de l'Antàrtida, segur que tens en ment ja un home de reptes. Quin serà el teu proper projecte? El tens en ment ja? Bueno, n'he fet varis, entretant, alguns menors, he fet el del Dakar elèctric, després ho comentarem, i ara en tenim un per davant que és molt semblant al de l'Antàrtida, però al nord, a l'Àrtic, a Groenlàndia. Volem creuar també integralment tota Groenlàndia, des de l'oest fins a l'est, també molt semblant. De fet, portaré el mateix trineu, amb autosuficiència, i a més escalant la muntanya més alta de l'Àrtic, que està allà al mig, amb autosuficiència. És un repte molt xulo que el dedicarem integralment a un tema de conscienciació, divulgació i accions concretes sobre el canvi climàtic. Per tant, serà a Groenlàndia, la data 2017, abril del 2017? En principi, abril-març, sí. Ho hem d'acabar de concretar, però en un mes i mig ho sabrem al 100%. No en parlo com un anunci encara, perquè és que aquestes coses a vegades fracassen. Fracassen per pressupost, fracassen perquè tens una lesió, fracassen perquè tens un problema. Però, en principi, és l'objectiu primer gros que tenim, sí. Molt bé. Albert, anem a escoltar una de les teves conferències, anem a escoltar un fragment, en aquest cas, que va fer l'Albert, a Esperit Aventura, el conjunt dels 7 reptes d'un emprenedor a la Fundació FIDE de Caixa Canàries. A mí me gusta pensar que soy un perseguidor de objetivos. Creo que todos los que están en el mundo de la empresa emprenden proyectos, persiguen objetivos. Y es bonito ponerse objetivos en la vida, intentar conseguirlos, luchar al máximo para conseguirlos. Y yo cuando me planteo un objetivo siempre pienso que me tiene que dar miedo y me tiene que entusiasmar, las dos cosas. Porque si un objetivo no me asusta un poco, señal de que es un objetivo fácil, digamos, mediano o asequible, con lo cual lo hará mucha gente, no aporta valor. Está muy bien para divertirme, pero no como proyecto potente en mi vida. Me tiene que dar la sensación de que quizás no seré capaz, de que me costará alcanzarlo. Me tiene que asustar un poquito para maximizar mis capacidades. Els projectes m'han de donar por, m'han d'entusiasmar, podem dir, Albert, que et va la marxa. Aquesta frase te la deuen dir els amics, els familiars, Albert, et va la marxa, no? Sí, bueno, a mi m'agrada fer tot tipus de projectes, a mi m'agrada fer projectes senzills i còmodes i divertits, encara que requereixin molt esforç, és que no és el mateix. Però els projectes realment que aportin valor, és que aquesta frase per mi és molt important, aportar valor. L'esforç no té importància. L'esforç està sobrevalorat. L'important és quin valor aportes amb aquell esforç, no? I clar, quan busques valor, te la jugues. És impossible trobar valor nou, quan vols innovar, per exemple, sense possibilitat de fracàs. Per tant, has de tenir un respecte. De fet, és aquest respecte, aquest por, respecte, digue-li com vulguis, el que et dona una màxima concentració, una adrenalina, una tensió, unes ganes de fer el màxim, perquè si no saps que pringues, Pringues amb el sentit vital, o pringues amb el sentit de fer el ridícul, o pringues amb el sentit que has perdut diners, o has perdut 2 anys de la teva vida, sempre ens posem alguna cosa en joc. Per tant, clar que t'ha de fer por amb aquest sentit. És que si vols fer alguna cosa de valor, te la jugues.
i si no te la vols jugar no faràs res de valor. I a mi m'agrada fer projectes ambiciosos en aquest sentit. És una virtut o un defecte, cadascú que ho valori com vulgui. Dius en aquesta conferència una empresa és com una aventura per tu, cal ser eficients, també tenir trajectòria, i dius és una empresa amb un resultat incert i que presenta un risc, no? És el que els hi recomanes també als emprenedors, també parles d'esforç, disciplina, perseverança, patiment, que això passa a les teves aventures, però també a l'hora de liderar qualsevol projecte o qualsevol empresa. Sí, bueno, al final a mi m'agrada molt. Quan em van començar a dir aventurers, que hi ha molt poca gent que es defineixi com aventurer. I que visqui d'això. Sí, que visqui d'això, amb tots els ets i uts i tal. Però al principi feia molta vergonya, perquè tinc molt respecte als aventurers. Jo llegeixo molt sobre aventurers, exploradors, i em semblava una falta de respecte. Però després vaig buscar-ho al diccionari, què volia dir aventura, allò que hi havia abans que es buscava, saps? Allò, una lletra darrere l'altra i unes pàgines. I primer ficava aventura, relació amorosa ocasional. I dic, ostres, això no és el que toca, això no és el que toca. Ho ficava, Real Acadèmia Espanyola, pam. Però després ficava això, aventura és un projecte o una empresa de resultat incert i que comporta risc. Fixeu-vos que important, resultat incert, què és la vida? Una cosa és resultat incert, no sabem com acabarà, i que comporta risc, perquè, clar, te la jugues per fer realment coses. Per tant, és molt important. Vaig acceptar la definició i me la vaig adoptar una mica, perquè al final penso que tota la vida és una aventura. No és una marató, no és un esforç, no és una competició, no és esport. Intento sempre jugar amb aquesta metàfora. Una metàfora que, per cert, veia aquesta fotografia fantàstica de l'èxit aconseguit. En aquest moment, Albert, què sents quan abraces aquesta bola, quan aconsegueixes l'èxit de l'Antàrtida? Què sents? Home, jo no sabria quina és la definició de felicitat exactament, no? Però aquest moment és un moment feliç. Un moment feliç per moltes coses, no per haver assolit l'objectiu, perquè moltes vegades no és el més important, però que moltes coses agafen sentit. Sempre, clar, aquesta foto la tinc, però no us podria ensenyar gairebé cap foto de fracàs. I tinc molts fracassos, però no els fotografiem, no en fem publicitat, no ens agrada recordar-los. Però després, en moments com aquests, reconeixes que gràcies als fracassos estàs aquí. Gràcies a tots els projectes que t'has lesionat, que t'han evacuat, que no has pogut vendre, que has fet el ridícul a vegades, perquè la gent quan fracasses et marca molt, Jo en tinc molts d'aquests projectes, llavors te'n explico un. I quan va bé, després tens un reconeixement social, però tu mateix dius que bé, no? Gràcies a que he fracassat moltes vegades, tinc fotos d'aquestes. I per mi és el valor d'aquesta felicitat, el sentit del final d'una cosa... O sigui, fer aventures és diferent, per exemple, com deia, fer una marató. No és un hobby, Ja has d'estar molt compromès. No només perquè t'hi jugues la vida, t'hi jugues el projecte vital, que és molt diferent, I penso que és aquest el valor. Per això diu l'Albert, els èxits no són possibles sense tots els ossos que m'he trencat, és una de les frases, les curses que no he acabat, les muntanyes, que són moltes, que no has pogut pujar, i els reptes que m'han vençut. Fracassos els trobarem en el Dakar, parlarem del Dakar. Has assolit 9 Dakars, 2 en moto i 7 en cotxe, i l'any 2015 et vas convertir en el primer pilot de la història en participar en un cotxe sense gasolina, 100% elèctric. És on has viscut en el Dakar, diries, els més fracassos, i on ha estat el pitjor fracàs per tu? Ja que ets un home que obertament parla dels seus fracassos. Sí, en tinc varis, en el Dakar, concretament 2, un, que no m'allargaré, però que per mi és un fracàs personal molt important, perquè vaig abandonar, perquè n'estava fart, sense tenir en compte l'equip, l'esforç que havíem fet, l'organització. Senzillament vaig decidir unilateralment abandonar i sempre me n'he arrepentit d'aquest fracàs i n'he après molt. Per exemple, a l'Antàrtida vaig dir, això no em passarà mai més, mai més. De fet, va ser un dels motius per continuar sol. I tenia 7 persones darrere treballant amb mi. 7 persones, un any i mig treballant. Jo els hi devia el millor de mi. Jo estava sol, però representava un equip. Això va ser un fracàs, que vaig aprendre molt de Dakar, però l'altre fracàs més sonat, sobretot, i del qual n'estic més orgullós, reivindico aquest fracàs, va ser que vaig ser tan agosarat de voler participar a la prova més dura del món, del motor, sense benzina. Vaig aconseguir, junt amb Agustí Payà, que ell era el meu copilot i promotor de l'equip, ser el primer pilot que pujava a la sortida de la prova més dura del món sense portar ni un litre de benzina, amb un cotxe 100% elèctric. Ens va costar 2 anys i mig preparar-ho, vendre-ho amb una empresa molt important que va invertir molts diners i tot. I a la tercera etapa vam abandonar. Tercera etapa. Imagina't quin fracàs, no? Tothom, se'n va riure de nosaltres. Jo, amb aquest somriure, hi reconeixia el meu èxit. El meu èxit. Primera, perquè l'etapa 2 és un matís important, Van abandonar una tercera part dels cotxes. Una tercera part dels cotxes. I nosaltres la vam superar. I ningú deia, mira el cotxe elèctric ha superat aquella etapa. Mai havia passat, una tercera part dels cotxes a la segona etapa. Però sobretot perquè vaig reconèixer que tenia el coratge d'innovar. Jo estava allà no per córrer una carrera, no per fer el pijo, no per divertir-me.
Estava perquè volia portar aquesta experiència cap a un propòsit de mobilitat sostenible, per intentar fer una divulgació d'una manera de moure'ns més eficient i més relacionada amb les energies netes. Estava per aquest propòsit. I aquest coratge el vaig posar al servei d'una innovació que no és fer coses diferents. Innovar, de veritat, és crear valor per la societat i pel medi ambient. No va anar bé, però vam obrir un camí. L'any passat ja va tornar, de fet, un equip, el mateix equip, i tampoc van aconseguir-ho, però algun dia ho aconseguirem. Algun dia tots els cotxes seran elèctrics. Algun dia esperem que no hi hagi ni cotxes, no? Però depèn d'aquestes iniciatives. I al final, quan innoves, i això era una innovació, te la jugues. Te la jugues a que vagi malament. Per tant, estic orgullós d'haver innovat en valor. O sigui, benvingut al fracàs. Hi ha una imatge també que surt l'Albert Bosch que amb mala cara és que dius, sempre la gent ensenya els seus èxits, les seves bones aventures, però jo crec que està molt bé aquesta imatge de fracàs que expliques. I clar, quan passen aquests fracassos que vius al Dakar, quan trigues en el teu cas a recuperar-te? Ets ràpid? Perquè un home d'extrems com tu es deu recuperar ràpid dels fracassos. Sí, de fet, aquest mateix el tenia molt assumit a priori. Sabia que era molt poc probable que acabéssim. Sabia que hi havia molta pressió, sabia que hi havia molts crítics i molts cínics, molts cínics, que només volen passar-s'ho bé i no els importa les conseqüències, no? Però, per tant, en aquest cas estava molt empoderat. Sobretot quan et costa més és quan no t'ho esperes, o quan estàs a punt d'assolir les mels de l'èxit o del resultat final, o quan passa alguna desgràcia personal, l'impacte és més negatiu, diguéssim, allà costa més. Però forma part de tu. I, de fet, qui no està preparat pels fracassos no es mereix els èxits. Jo n'estic convençut, perquè no té mèrit, no val només intentar fer coses quan estàs segur que et vagin bé. No val, això. Després és repetir pautes del passat, aprofitar el mèrit dels altres, a vegades, millorar-los una mica, però no val. Hem d'estar preparats pels fracassos per intentar aconseguir els èxits. Només així tenen valor. I és que, com explica l'Albert Bosch en la seva conferència, gràcies a tots aquests Dakars va descobrir el millor de si mateix. Los primeros años fui por un tema más deportivo, porque era buenecillo corriendo en moto, no era élite, pero estaba de los buenos y me fichó un equipo y pude ir 2 años en moto compitiendo. Pero luego me di cuenta de que nunca ganaría el Dakar. Y me di cuenta de que debía dejar de vivir conectado con mi sueño, que eran los grandes eventos y la aventura o el deporte, porque yo no era suficientemente bueno para ser fichado por un equipo. Pero luego pensé, oye, pero si has estudiado management, eres emprendedor, te gusta emprender proyectos, ya estaba gestionando pequeños proyectos empresariales y todo, ¿por qué no pones esa capacidad al servicio de estos proyectos? Y lo miré distinto. Ya no soy un competidor, ya no soy un deportista, soy un organizador de proyectos, de eventos. Y luego ahí descubrí un filón. Et vas descobrir i dius que no tens competència, perquè dius que en canvi d'esportistes n'hi ha patades, no? Clar, perquè al final has de veure... És molt important l'enfocament que li dones, el punt de vista. Si tu pretens, per exemple, mirar-te l'esport, en el qual jo porto molt temps, tinc 50 anys, encara em diuen esportista, perfecte, o esportista d'èlit em diuen a vegades, fins i tot. Ni ho era a l'època que ho havia de ser, ni ho soc ara. Si jo em miro amb els esportistes amb el seu paràmetre, que és el cronòmetre, tinc molt difícil. I quant temps em durarà encara que ho assoleixi, encara que aconsegueixi ser un esportista d'èlit, quant temps em durarà? Quant temps podré viure d'allò? En canvi, fa molt temps que d'allò. És veure les coses d'una manera diferent. En canvi, em converteixo en un organitzador de projectes, en un gestor d'equips, en aquest cas. Això sí, sempre que faig un projecte, faig una selecció de personal i em fitxo a mi, Sempre, perquè jo vull participar. Jo no tinc vocació d'organitzador, tinc vocació d'aventurer, diguéssim, o d'executor. I després organitzo, és un mal menor que necessito fer el que no m'agrada, o el que no sé fer, o el que no voldria fer, per poder fer el que m'agrada fer i el que desitjo fer. És necessari. Si només volgués fer esport, em dedicaria als caps de setmana. Ja està. Què recordes del Dakar que vas viure amb Pep Busquets? Home, allà va ser, de fet, una mica el meu debut com a promotor d'equips i de descobrir que les coses havien de ser diferents. Jo vaig passar de ser competidor, i vaig dir no tinc futur com a competidor, vaig a ser promotor. I li vaig dir al Pep Busquets, el meu amic del meu poble, que havia quedat amb cadira de rodes als 18 anys, i ell corria amb cotxe per aquí a Espanya, i li vaig dir anem a córrer. I que serà innovadors, mai s'ha fet a Espanya, i mai ningú a nivell mundial ha acabat el Dakar conduint amb les mans. Jo et faré de copilot, buscaré els diners, ho farem tot. I va ser bestial. A part d'una experiència molt xula com a promotor, per ser innovador, per fer les coses diferents, una experiència humana molt xula, perquè al
final, fer grans projectes quan tot et va de cara, en aquest cas físicament, té mèrit, però fer grans projectes o fer aventures quan les circumstàncies de la vida t'han anat malament, en aquest sentit físic, no? Quedar-se amb cadira de rodes als 18 anys no és una notícia que a tothom li agradaria tenir, està clar, però a pesar de tot té una vida molt plena i molt xula, doncs treballar amb aquesta gent és realment molt enriquidor. Antàrtida, Dakar, ens preguntem, segur els espectadors, com gestiones el risc i els perills de les teves aventures esportives, perquè tenen un risc, suposo que alguna vegada has tingut por de perdre la vida, sobretot segurament la teva família, pateix quan l'Albert marxa. Com ho gestioneu, això? Com ho estudieu, això? A nivell familiar ho tenim molt assumit, saben que sóc una persona molt raonable, molt prudent, encara que sembli malament, un aventurer pot ser prudent, sí, perquè si no seria un exaventurer, seria un aventurer mort, no? Vull dir, està clar que has de gestionar molt bé, anticipar-te, treure l'apèndix com a mesura preventiva, saber abandonar. Clar, si sempre abandones, no aconsegueixes mai pujar a la muntanya, però esclar, si sempre te la jugues, també estic totalment en contra d'expressions com ara estan molt de moda amb el running i amb tot això, que no hi ha límits, que tot el que pots fer, ho pots fer, ho pots aconseguir. Clar que sí, perquè això vol dir que no hem fet res de compromís. Clar, aviam, per fer 20 quilòmetres no hi ha límit, i si en vols fer 200 tampoc. El cap, el genoll sí, te'ls destrossaràs, te'ls destrossaràs. Tinc molts amics coixos. O sigui, sempre hi ha límits. Però, esclar, fes alguna cosa en sèrio. Puja una muntanya, no hi ha límits. Jo no vull anar a ningú a una muntanya que digui que no hi ha límits, que tot es pot fer, perquè aquest tio és que portarà el desastre, no? Després el risc s'ha de gestionar, les coses serioses, on t'hi jugues de veritat s'ha de gestionar, has d'anticipar. I la meva dona confia en mi, suposo en això, i penso que m'ho he guanyat, perquè al final... Jo a vegades, quan parlo, a vegades faig conferències de gestió del risc i els faig una pregunta. On creieu que hi ha més perill objectiu? Corrent al Dakar, a tota castanya, durant 15 dies, en un lloc que no has trepitjat mai, ple de forats i tal? O vinguent de Vic a Barcelona, que ho faig cada dia? Perill objectiu. Està clar, perill al Dakar. On creieu que corro més risc? Clar, la gent ja dubta. Perquè al Dakar jo estic concentrat, ho gestiono, estic totalment protegit, no me penso en allò, ni en la feina, ni en la dona, ni en la família, ni en res més. Estic totalment entregat a la gestió d'aquell perill. Quan vinc de Vic amb l'autopista, a l'autovia, entre escoltar que hi ha govern o no hi ha govern, que el WhatsApp, que això, que tal, vas distret, no vas concentrat. Per tant, la gestió del risc no és directament proporcional al perill. I gestionem perills, però perquè ens anticipem i tenim experiència. L'Albert diu, he après que si tens la ment motivada, el cos sempre respon, i això va fer que també una altra fita de les que tens tinguis els 7 cims, has completat el projecte dels 7 cims, escalar les muntanyes més altes de cada continent, entre elles l'Everest com a punt final. M'agradaria que de cada muntanya, Albert, que ara et diré d'alguna muntanya, sempre treus aquest aprenentatge que després fas servir a les teves conferències, em diguis quin aprenentatge vas treure de cadascuna. Quan vas fer el Kilimanjaro, 5.950 metres, cada una deu tindre una aventura, un aprenentatge, què diries? Una muntanya superfàcil, però no hi ha muntanya fàcil. De fet, el 50% de la gent no puja perquè és tan fàcil que va massa ràpid. O sigui que al final no has de subestimar cap obstacle. En el cas de l'Elbrus, 5.641 metres, el cim més alt d'Europa, recordem. Bé, que l'exotisme a vegades pot estar a Europa, no? Realment és una muntanya molt... No has de viatjar a vegades... És lluny, és Rússia, no? Però al final qualsevol part del món et pot sorprendre. Jo anava pensant-me que era una muntanya de tràmit i va ser un dels llocs... És com els Alps amb gegant, no? I vaig descobrir un lloc magnífic. O sigui, no pots a vegades fer prejudicis. Pensava que era un lloc que no m'interessava massa i ara només tinc ganes de tornar-hi. El de la Concagua, el cim més alt del Sud-amèrica? Que a vegades la gent més dèbil és la més forta al final, no? De fet, la Concagua té una estadística molt bona, que els Ironmans i tots aquests van a la Concagua i fallen molt. En canvi, els que van pas a pas, i el nostre grup venia una persona molt gran i anava pas a pas i va ser el que va arribar, en canvi altres van abandonar. En el cas de l'Everest, 8.850 metres... Home, que al final has d'estar preparat per anar-hi. No val allò que diuen que tothom hi puja, no té sentit anar-hi sense estar preparat, i crec que és una muntanya que ni és tan impossible, com deien abans, ni tan fàcil com ara sembla que la volen pintar. He llegit que parles de diferents referents que tens, Darwin, Marco Polo, Livingstone. Amb quin et quedes? Un home aventurer que t'agrada fer aquests reptes que no fa ningú, que fa l'Albert Bosch. T'han inspirat? D'aquests que et dic, quins són els teus referents? Qui t'ha inspirat més, Albert?
Tots ells. Aquí sí que és difícil de triar, però potser, mira, a mi m'agrada molt el Darwin. Per què? Perquè li dèiem el filòsof, ell no era un aventurer, ell era un curiós, I, de fet, ens ha canviat a tots la manera d'entendre l'evolució humana gràcies a l'exploració, però ell no anava a explorar, anava a aprendre. I penso que això és el que m'agradaria fer al final amb les meves exploracions. Hi ha la part que m'agrada esportiva, però a mi m'agrada anar a aprendre i poder compartir aquests aprenentatges després. I, si pot ser, estic molt en aquesta fase, a més, aportar un impacte positiu a través dels meus aprenentatges, les meves aventures, la meva visibilitat i el meu compromís. I podem quedaria amb ell, però vaja, de tots te'n diria coses magnífiques. Aquesta resistència mental a mi em sorprèn, perquè jo crec que físicament et prepares, i com dius, per tu físicament tens el talent innat, per tant, preparar-te físicament a tu no et costa, però aquesta resistència mental, psicològicament, es prepara d'alguna manera. No sé si l'Albert té relació després amb psicòlegs o no, a l'hora de viatjar a l'Antàrtida o quan vagis a Groenlàndia l'any que ve. Psicològicament et prepares d'alguna manera que es pugui explicar? No, per dos motius. T'ho diré molt ràpid. Jo mai he anat a un psicòleg, a un coach, res d'això. No això. Perquè penso, que està molt bé anar-hi, però penso que les coses importants te les has de solucionar tu. Vull dir, a vegades també intentem delegar, que em donin aquella pastilla, que em diguin el que he de fer, tot està molt bé, però la fortalesa de veritat, i aquí necessitem una mica de fortalesa en aquest sentit, te l'has de treballar tu, penso, no? En aquest sentit. Per aquest motiu? Però sobretot, per un altre, perquè és mentida. No, això, ara que no ens veu ningú, jo no tinc fortalesa mental, de veritat, ara que no ho sap ningú. No és veritat, no, de veritat, no és veritat. Home, ets una persona forta. Et consideres a tu mateix una persona forta? Sí, perquè tu ets dels que dius que si no creus en tu no pots aconseguir grans fites com les que ha aconseguit l'Albert. Però l'important no és la fortalesa mental. No és la fortalesa mental. Està sobrevalorada, aquesta paraula. Llavors què seria? Jo sóc molt fort mentalment, el que deia abans, quan faig el que m'apassiona. Amb altres coses, sóc un escaquejat, un dèbil, un tio que m'avorreixo de seguida, que no tinc força mental ni res. M'entens? De veritat, l'important no existeix una persona amb força mental i una que no en tingui. Una persona, la mateixa, jo conec gent que en uns projectes de la seva vida era un merda. I ha fet un projecte que no sé què i ha estat un tio amb molta força mental. A nivell professional, a nivell empresarial, a nivell aventurer, el que vulguis. No és veritat que un tingui força mental i l'altre no. És que s'ha d'entrenar. Si tu fas una cosa que t'apassiona, que tot el teu cos et demana fer, que té tot el sentit, i treballes aquesta motivació, que pot tenir motius per fer allò, després tens força mental. Si tu fas unes coses per caprici, perquè queda bé, perquè faràs un selfie, perquè no sé què, no tens força mental, i és així de fàcil. Jo mateix, amb algunes, i tinc que anar molt en compte, i ho dic molt en sèrio, no ho dic per fer una broma. Ara m'aniré segurament a creuar Groenlàndia. Allà em passaran coses, Jo no puc confiar en que sóc un Albert Bosch que té molta força mental, perquè podem derrota. M'entens? Tinc que crear el concepte de nou, la motivació de nou, tinc que conèixer, perquè no sóc el mateix que fa 3 anys, no sóc el mateix que en unes altres circumstàncies. Això ho hem de tenir molt en compte, perquè tots tenim molta força mental si fem el que volem, de veritat. I tots som molt dèbils si lluitem per coses que ens importen un bledo. Tots aquests conceptes que hem anat parlant en l'entrevista estan als teus llibres, per exemple, L'explorador del futur, parles de l'actitud. L'actitud és molt important, això sí, l'actitud que l'Albert tindrà cap a Groenlàndia l'any que ve serà molt important. Quina serà aquesta actitud de futur que parles sempre? Bueno, creure en el que faig, realment, i que sigui important en la meva vida, repeteixo molt, però és que per anar a Groenlàndia i per fer qualsevol projecte aquí, de feina, etc., l'actitud es necessita no només... No vivim de les coses extraordinàries, vivim de les coses ordinàries. Està molt bé fer coses extraordinàries, jo per sort n'he fet algunes, o n'he fet forces, i en penso fer moltes, però el que em fan feliç no ha de ser només allò, Jo vull que cada dia sigui un dia de felicitat i la meva vida amb la família, amb els meus fills, amb els meus amics, amb el petit esport que faig cada dia, i amb la meva dona sobretot, tingui molt sentit. I és aquí, és amb el dia a dia que hem de ser feliços, no quan tinguem vacances a l'agost o al cap de setmana. No té sentit, no? I la meva actitud està aquí, i les circumstàncies les hem de controlar d'aquesta manera. Penso que és com, de veritat, té una mica de sentit. Per això l'actitud no està amb les grans coses, perquè allà hi poses la màxima atenció, està amb el dia a dia. Gestionar un equip en el moment crític, quan vagis a Groenlàndia, quina recomanació li fas als emprenedors de gestionar aquest equip? Aquest és el gran repte, perquè, clar, gestionar equips, també quan es creix, les empreses creixen un 10%, quan tot va bé, quan el seu producte està triomfant, etc., està xupat, està ple de líders que en saben de gestionar aquests equips. Però, clar, quan les coses són complicades, quan es juga un projecte, quan hi ha risc, quan s'han de decidir coses realment gruixudes, allà és quan es demostra de quina pasta està fet el teu equip. I el teu equip no és un equip després. Desapareix el concepte equip. Ja no existeix. Després és
la suma de persones. La suma de persones, perquè cada persona, amb les seves pors i les seves motivacions, amb els seus problemes, amb les seves il·lusions, amb la seva manera, amb la seva serenitat o la seva manera de bloquejar-se, cada persona marcarà la diferència. Després, ja no és un equip, és la suma d'en Joan, en Pere, la Chantal, etc., que demostraran si aquell equip és capaç de superar aquella situació o s'enfonsarà. I després has d'anar a la persona, no serveix una altra cosa. Molt bé. Albert, a Groenlàndia el 2017, aviat faràs 50 anys, ara tens 50 anys. Sí, els vaig fer el juny. Els vas fer el juny. Et poses un límit a l'edat fins quan pots assolir aquests reptes innovadors i originals de l'Albert? Home, no me'l poso, però no perquè no hi hagi límit, seria absurd dir que no hi ha límits, segur que hi és, no? D'entrada, com a mínim me'l poso als 80 anys, com a mínim. Als 80? Sí, però ho dic racionalment, eh? El Carlos Soria té 77 anys, està esponsoritzat i està pujant els 14 o 8.000. No ho dic com una il·lusió, per mi és un model a seguir, no? Carlos Soria, 77 anys, no? O sigui, jo penso que fins a 70 anys, com a mínim a 80, puc fer projectes interessants. Evidentment, hauré d'adaptar-me amb les meves circumstàncies. Però és que l'edat és això, l'edat no és queixar-se de les renúncies que has de fer. L'evolució amb l'edat és adaptar-te i ser feliç i aprofitar bé les circumstàncies que tens. I en pots fer moltes d'aventures. Repeteixo, no he de guanyar la marató dels pròxims Jocs Olímpics. Has de fer aventures, reptes apassionants, gestionant bé les incerteses, els riscos, els equips, les experiències. I això, que no em queda. I després poder, a partir d'allà, com he posat al llibre, l'edat ens haurà regalat 10 anys més de pròrroga, no? Potser sí, però això ja forma part de moment de les previsions. Molt bé. Per acabar, recordem aquest projecte important de l'Albert Bosch, 2017, Groenlàndia, en quants dies preveus que passi? Bueno, no l'estic anunciant, tu m'has preguntat quin és el teu pròxim... És un projecte, el projecte per passar a la realitat s'ha d'acabar de concretar. Espero no haver de... que trobaràs els patrocinadors tots? No, tenim ja una part, i tot, a més ho faig amb un company d'equip, Paco Crestas, que és una persona molt especialista en escalar i en gel, sobretot, i ell s'ocupa més de la part de muntanya, de gel, i jo més de la part travessa. És una expedició d'un mes i una setmana, si no passen imprevistos, perquè a vegades després t'hi estàs més, per això és incert, per això és incert, sí, però bueno... I no hi anem només per fer un repte esportiu i pel nostre ego, que també. La meva motivació principal és per poder comunicar al món el que està passant amb el canvi climàtic, sobretot a l'Àrtic, que és on està afectant més. Groenlàndia s'està desfent, estan obrint esquerdes bestials, hi ha llacs blaus a l'Antàrtida i a Groenlàndia en llocs que no hi havien set mai. Va molt accelerat. Nosaltres som uns ambaixadors, jo em considero a mi mateix un ambaixador de la natura, i vull demostrar-ho en projectes així, perquè hi estic molt, i la gent, el 70% de la gent a l'any 2050 viurà en ciutats i està molt allunyada de la natura. I es pensa que allò és aquell documental que li ensenyin. Doncs els que hi estem podem transmetre aquesta actitud de respecte cap a nosaltres, perquè no ens respectem la natura, respectem la natura i a través de la natura nosaltres, perquè si no pringarem. Doncs et desitgem molta sort, espero que després de Groenlàndia puguem tornar a parlar amb tu i m'expliquis que el repte està aconseguit, segur que sí. I com no dir-te, Albert, que ets una persona autèntica. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres.